Bon dia a tothom. Una ponència més de la jornada d'avui, de les jornades que fa el Consell Comarcal de Garraf, creixement i habitatge, debat per una estratègia compartida al Garraf, en la qual presentaré a la senyora Rosa Sánchez, disculpi, coordinadora de l'àrea d'urbanisme, habitatge i regeneració urbana de la Diputació de Barcelona, que ella ens exposarà el suport de la Diputació de Barcelona als ens locals en matèria d'habitatge. Ens informarà sobre el suport en què el disseny polític de polítiques locals, el suport en la provisió d'habitatge assequible i de qualitat i de la consolidació i suport en els serveis d'habitatge mitjançant la xarxa de serveis locals d'habitatge. Endavant. Moltes gràcies. Sí, ara sí. Moltes gràcies, Rosa. Avui va de roses i a més vas de rosa. Tot el rosa. Molt bé, com que Sant Jordi és molt a propet, comencem ja a celebrar-ho. Doncs moltes gràcies per convidar-nos també a la Diputació en aquesta jornada que està sent la veritat molt interessant. El que jo us explicaré no és tan interessant com el que han explicat les persones que han intervingut abans, perquè nosaltres fem molts estudis tècnics i molta tasca també d'estadística i, entre cometes, d'investigació, però al final el nostre objectiu principal és donar suport als municipis, donar-vos suport als ens locals, als municipis, als consells comarcals en alguns casos, i per tant l'explicació que faré es centrarà més aviat en això, en quin és aquest tipus de suport, que de fet és el títol de la presentació, i com us podem ajudar. Està aquí, no? És aquest. No se sent bé? Vaja. Vale. Són aquestes fletxetes, no? No passa. Ara. Gràcies. És aquest, que m'has... No sé, alguna cosa no faig bé, jo, Espera. T'haig enfocat a tu, no? Cap aquí. Ja està. Val. Bé, com us deia, l'objectiu principal de la Diputació és donar suport als municipis en la seva tasca habitual, perquè en la majoria d'ocasions la feina que teniu en el vostre dia a dia fa molt difícil que es pugui, sobretot, planificar i situar l'estratègia del funcionament habitual dels ajuntaments a un altre nivell. Aquí teniu la missió, està fixada en termes d'Agenda 2030 i d'objectius de desenvolupament sostenible, però al final el que realment nosaltres fem és, aterrant aquesta missió, no me n'en surto. No me n'en surto. Ara sí, carai, es veu que és apuntant allà, llavors jo pensava que era aquí. Disculpeu, El que bàsicament fem és, com us deia, donar aquest suport tècnic, econòmic, tecnològic als municipis de la província de Barcelona per ajudar d'alguna manera a complir els respectius objectius, fent-ho de manera una mica més homogènia en el que és el territori nostre, en aquest cas de la província de Barcelona. Abans es parlava de xifres a nivell d'habitants. La província de Barcelona té gairebé 6 milions d'habitants, 5.800.000 i pico mil, escaig. Per tant, una mica més del que és la regió metropolitana que ens explicava ara a l'Oriol. El 80% del territori l'ocupen municipis de menys de 10.000 habitants, que suposen una població aproximada ja, en aquests moments, sí que del 60%. Llavors, la presència de municipis, diríem que petits i entre mitjans i petits, és important a la província de Barcelona. L'instrument principal pel qual nosaltres, des de la Diputació, donem aquest suport, segurament ja el coneixeu, probablement la majoria de vosaltres el coneixeu, a la comarca del Garraf també s'utilitza habitualment, en alguns casos més que en d'altres, aquest instrument, que és el catàleg de serveis, que el que pretén és justament donar aquest suport. I això es fa des de la Diputació en diferents àmbits. La Diputació
Com sabeu també, no tenim competències en la majoria d'àmbits. O sigui, en alguns sí, com per exemple carreteres o biblioteques, etc., o àmbits en els que s'ha delegat la gestió, com és l'oficina de gestió tributària, però en la majoria d'àmbits, com és el de l'habitatge, no tenim competències. O sigui, la nostra raó de ser és ajudar els municipis i els consells comarcals i els ens locals en la prestació dels serveis. Tornem. Ai, ara me n'he passat una altra. Des de luego, ara, jo que vinc l'última, mana? Soc quasi a la darrera i ara resultarà que no sabré fer-ho jo, això. Faig un momentet, em detinc un momentet per explicar, a part d'habitatge, què fem amb l'àrea on està ubicat l'habitatge, que és l'àrea, té aquest nom tan llarg, d'àrea d'urbanisme, habitatge i regeneració urbana. A banda d'habitatge, hi ha altres temes que tenen molt a veure, en els que també es treballa des d'aquest àmbit, que és la regeneració urbana. En aquests moments estem treballant en el disseny d'un projecte per poder donar suport en futures convocatòries de la llei de barris, de la llei de millora urbana del 2022, que probablement es convoquin a mitjans d'aquest any. També fem suport en matèria urbanística, que també després comentarem molt breument, té molt a veure amb el tema de l'habitatge, òbviament, això ja ho sabem. Però també destinem recursos a temes d'activitats i establiments i a protecció civil. A activitats i establiments per tot el que té a veure amb l'elaboració de censos, gestió d'expedients i plans de verificació d'activitats. I per altra banda, en temes de protecció civil, també desafortunadament de moda en els últims mesos, elaborem DUPROCIMs, els documents únics de protecció civil, donem suport a la seva implantació i també a les futures revisions. Mira, passa-me-la tu i així anirem més de pressa. Amb habitatge. En habitatge concretament. Ja pots passar a la següent, sisplau. Estem en un context, vosaltres, no cal que us expliqui ni us donaré gaires novetats, ja vam anar parlant tot aquest matí i és una cosa que ja sabem des de desafortunadament uns quants anys. Hi ha una diferència entre el nivell d'ingressos de la població i el preu de l'habitatge, el que fa difícil l'accés i també comporta aquest risc de pèrdua. Hi ha un parc d'habitatges poc nombrós en quant a habitatges assequibles i socials. El parc d'habitatge també és poc eficient, en molts casos envellit, hi ha molts habitatges dels anys 80, o sigui, una gran part del parc d'habitatge té més de 30 anys. El marc competencial és molt complex, o sigui, tenim molta normativa i, a més, des de no governança multinivell, que moltes vegades és difícil d'identificar entre el que són competències de l'Estat, competències de la Generalitat, competències dels municipis, i això encara ho complica més. I també, una cosa que també ha sortit al llarg del matí, les dificultats que tenim en aquests moments, que tenen sobretot els municipis per abordar polítiques d'habitatge realment eficients. Falta recursos econòmics i falta musculatura. I aquí és on realment, i també recollint els comentaris que es feien en el moment amb l'Oriol, la importància per poder d'alguna manera abordar aquesta situació d'aquesta col·laboració interadministrativa. Totes les administracions en els diferents nivells hem de col·laborar, cooperar i ens hem de posar, d'alguna manera ja es fa, però hem d'incentivar-ho i treballar de manera molt més col·laborativa del que s'ha vingut fins ara. En aquest marc, des d'habitatge, el que s'intenta és donar aquest suport als municipis i als ens locals per dotar-los dels mitjans, com a mínim col·laborar, dotar-los de mitjans tècnics i econòmics per abordar aquesta situació. Llavors, bàsicament, els objectius són aquests que veieu aquí, que són, al final, les nostres línies d'actuació principals. Abans també ho comentaves amb la presentació, és aportar coneixement i ajudar el que és el disseny i la implementació de polítiques locals d'habitatge. En segon lloc, prestar suport per ampliar l'oferta d'habitatge, perquè sigui un habitatge assequible de qualitat. I, en tercer lloc, consolidar una xarxa de serveis locals d'habitatge que doni, d'alguna manera, aquesta cobertura en tot el territori. Anirem veient més o menys què fem en cada cas. Pel que fa al disseny de les polítiques locals d'habitatge, bàsicament el que fem és donar aquest suport perquè els ajuntaments puguin dissenyar
dissenyar les seves polítiques d'habitatge, com detectant quines són les seves necessitats, definint una estratègia per després poder elaborar un pla d'actuació. Aquest és un recurs, i entrem aquí ja concretament en recursos de catàleg, que no està obert tot l'any, no sé si teniu coneixement més o menys de la mecànica de funcionament del catàleg de serveis. En tot cas, alguns recursos, bastants recursos, tenen un termini per ser sol·licitats i d'altres estan oberts tot l'any. I altres no s'han ni de demanar, estan en obert a la pàgina web de la Diputació. En aquest cas s'ha de demanar i el termini ja va passar, és 31 de gener, es tornarà a obrir segurament a finals de novembre, a principis de desembre, i tornarà a haver-hi un altre termini per poder demanar aquest suport. Actualment redactem dos tipus de plans, els plans locals d'habitatge que es destinen a municipis de més de 10.000 habitants, entre 10.000 i 75.000 habitants, i els programes d'actuació municipal, que aquests es destinen a municipis de menys de 10.000 habitants i que en aquest cas no són reglats, perquè no hi ha obligació de fer-los. S'estan fent per una iniciativa de la Diputació que va voler donar aquest suport, perquè pensem que és important també que els municipis petits tinguin aquestes eines. Aquí veieu un diagrama de com és el funcionament dels plans i programes locals d'habitatge i més o menys de quina és la perspectiva que s'aborda en la seva elaboració. I aquí comentar-vos també hi té a veure amb el que deia l'Oriol abans, en algun moment que puguem també li volia comentar. Per l'elaboració d'aquests plans i programes, la Diputació compta des de fa ja uns anys, des de l'any 2004, si ho veig bé des d'aquí, d'una guia metodològica per a l'elaboració de plans, amb la intenció justament d'homogeneïtzar aquests plans i que continguin els paràmetres necessaris i un mètode que pugui ser més o menys adaptable per cada un dels municipis, tant pels que redacta la Diputació com pels que fa els ajuntaments pel seu compte, perquè no tots els ajuntaments demanen aquest suport. Els que el demanen el fa la Diputació seguint aquesta guia. Aquesta guia s'ha modificat ja en 2 ocasions i la darrera és del 2025, justament es va acabar el 24 i es va presentar la setmana passada. La novetat d'aquesta guia és que per primera vegada s'ha fet en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya. O sigui, nosaltres teníem preparada una guia i amb el desplegament del Pla Territorial Sectorial i del Pla que ens explicaven aquest matí, també han vist la necessitat d'abordar qüestions més pràctiques com és l'elaboració d'una guia. I aquesta l'hem fet de manera coordinada amb la Diputació i ja s'ha editat i estarà segurament molt aviat al vostre abast, perquè s'han d'abordar qüestions molt diferents a les que s'abordaven en el primer moment, en el món de l'habitatge, des de temes de canvi climàtic, noves tecnologies, etc. Aquí tenim una imatge de la situació a nivell de redacció de plans i programes locals d'habitatge de tota la província. En tenim actualment, em sembla que són 40, no ho veig bé des d'aquí, però crec que són 40 plans locals i 43 programes d'actuació municipal. A nivell de comarca, m'ho vaig mirar divendres, em sembla que dels 6 municipis, 2 en teniu, un s'està redactant i els altres 3 no s'han sol·licitat que jo sàpiga. Vull dir, també us recomano, us encoratjo que ho feu perquè és un exercici interessant per abordar aquestes polítiques d'habitatge. També en relació al que és la planificació i el disseny de les nostres polítiques d'habitatge com a municipis, també disposem d'aquesta eina que és l'Observatori Local d'Habitatge, que és un espai bàsicament de formació i d'intercanvi de coneixement entre els diferents ens locals que hi formen part. Jo crec que el Consell Comarcal del Garraf està dintre de l'Observatori i per tant hi teniu accés als municipis també a través del Consell Comarcal. És molt interessant, jo recomano molt que mireu aquestes eines. L'Observatori, a part de ser aquest espai d'intercanvi, també disposa d'aquests instruments que són instruments de dades, l'Indimap i el REAP, que són visors on hi ha dades sobre, per una banda, temes de població, ocupació, relacionats sempre amb el tema de l'habitatge, i en el de rehabilitació és dades sobre el parc d'habitatge a escala de municipi. A partir d'informació que es disposa,
des de les dates en què van ser construïts aquests edificis, de les llicències que s'han pogut donar posteriorment. Per tant, és una informació bastant fiable i interessant que ens ajudarà també a planificar. També hi ha una altra eina molt interessant que és de la normativa, que és un recull que es fa cada 3 mesos i s'actualitza tota la normativa que ha anat sortint en tema d'habitatge i es pot consultar perfectament. Ho fan tècniques juristes també del servei. Perdoneu, però és que no m'hi veig. El quart, que no me llegeixo bé des d'aquí, crec que és el de... Les jornades, això, les jornades, tan petit que no ho llegia. Les jornades, es fan també moltes jornades en les que segurament ja heu participat i després també hi ha instruments de planificació, d'avaluació. Ara ho veurem perquè us parlaré un momentet del panell de polítiques públiques d'habitatge. L'altre eix fonamental de treball des d'habitatge que endeguem des de la Diputació és l'àmbit de la provisió. O sigui, de quina manera podem mobilitzar parc públic, de quina manera podem generar més parc públic i també quines eines disposem per, en aquell parc públic que tenim, emprendre accions diferents per aconseguir aquests objectius d'obtenir més habitatge. El que us comentava, a través d'aquesta eina que deia fa un moment, el panell de polítiques públiques de la Diputació, que és un projecte que treballem amb la Fundació Pi i Sunyer, es fan unes enquestes cada 2 anys, ja fa 10 anys que se'n fan, la darrera va ser el 22 i ara n'hem fet una altra, el 24 que ara estem tancant. El que ha anat evidenciant cada vegada més, ja el 22 i el 24 encara amb més força, és aquesta necessitat que detecteu als municipis, aquestes enquestes es fan a municipis de més de 10.000 habitants, aquesta necessitat d'obtenir habitatge de protecció oficial. Això és la prioritat número 1, amb més de 50 i tant % de respostes en aquest sentit. Després, en diferència, hi ha altres respostes relacionades amb el tema dels habitatges buits, el tema d'ajuts, etc. Llavors, en el món aquest de la provisió, també des de la Diputació amb aquesta intenció d'ampliar una mica la mirada perquè per aconseguir habitatge també hem de moltes vegades iniciar altres accions, sobretot en l'àmbit de l'urbanisme, que també es focalitzen en aquest objectiu. Llavors, des de la Diputació fem també una tasca prèvia que és l'elaboració d'agendes urbanes, que l'agenda urbana el que estableix és l'estratègia i el model de ciutat que volem. Llavors, amb aquesta estratègia inicial, després també s'inicien modificacions a nivell de planejament, de planificació i pensem que és una eina que és interessant també de cara a poder d'alguna manera planificar les nostres polítiques d'habitatge. I després a continuació també com hem vist tot el tema de tot el que són els plans locals d'habitatge i els programes d'actuació municipal en l'àmbit de l'habitatge. Veurem que hi ha diferents formes de proveir habitatge, ara les analitzarem una a una. Per una banda tenim el que en diem l'espai Promovem, que amb aquest espai el que procurem és donar suport a la viabilitat, licitació i gestió d'habitatge assequible. De quina manera? Fent estudis per validar o per valorar quines són les estratègies que hem de dur a terme o quines accions hem de dur a terme per veure si un solar és viable per edificar una promoció d'habitatges o per emprendre les accions que en aquell moment el municipi consideri interessant per obtenir més habitatge. També donem suport a l'hora de fer licitacions i concursos per promoure habitatge, per obtenir més sòl, convenis. En molts casos tenim ja plecs publicats, estàndards que es poden obtenir, però també fem suports específics a la tramitació i a la configuració d'aquests plecs. En aquest cas, aquest suport està obert tot l'any, així com els altres, el termini es va acabar el 31 de gener, en aquest cas podeu demanar aquest suport està obert tot l'any, per tant, també és molt recomanable. M'havia passat una, no? Aquí.
Un altre suport, que en aquest cas és de caràcter econòmic, és el que prestem per la reforma, condicionament i rehabilitació d'habitatges municipals o cedits. En aquest cas, com us deia, és un suport econòmic, es pot demanar fins a 50.000 euros per fer la rehabilitació d'un habitatge, sempre i quan sigui de titularitat pública. Si és cedit, l'import és de 24.000 euros. Per municipis de menys de 10.000 habitants, l'import pot arribar a ser de 80.000 euros, però en aquest cas és plurianual, o sigui, aquest import hauria d'abastar dos exercicis. Aquí teniu el calendari, aquest també està obert tot l'any, crec, sí? No, aquest no, perdó, aquest també està obert només fins al 31 de gener. Hi ha un altre suport també econòmic, que és per l'adquisició d'habitatges. La majoria, o sigui, tot i que aquests recursos estan oberts a tots els municipis, sense perjudici de la seva, diguem-ne, població, sí que és veritat que establim algun tipus de, entre cometes, benefici pels municipis més petits. Aquest suport d'ajut econòmic són 50.000 euros, i que pot arribar de 100.000 euros si és per la compra de més d'un habitatge, de 2 habitatges o més. Després, qüestions més de caràcter informatiu, que també veiem que és molt important, aquest àmbit és molt concret, però que la ciutadania entengui la necessitat i els canvis que realment hauríem de fer a nivell social per ajudar també a empènyer en aquest procés en el que estem tots col·locats i que és un repte importantíssim, que és assolir aquest número d'habitatges necessaris en els propers anys. Concretament, aquest és un tema molt concret, però és una exposició que també és de la Diputació i es cedeix gratuïtament als ajuntaments i és itinerant. Està un mes, el municipi que ho sol·licita, és gratuït, i el que pretén és informar tant a la ciutadania com als operadors i als propis ajuntaments de quines són els avantatges de la rehabilitació, perquè parlem molt de generar habitatge nou, però també hi ha una necessitat molt important de rehabilitar el parc d'habitatge que ja el tenim i adaptar-lo a les necessitats que tot edifici té de manteniment, sobretot en temes climàtics, però també en temes d'accessibilitat, que això, quan he parlat abans del recurs que dèiem d'estratègies per la regeneració d'habitatge, i també hi havia reformes i rehabilitacions en temes energètics i d'accessibilitat. Relacionat amb això, també tenim un suport a la web on s'explica molt abastament quins són els passos que s'han de fer per poder rehabilitar edificis, tant dirigits a persones anònimes, diguem-ne, ciutat civil, com personal tècnic i els propis ajuntaments. I per últim, l'altre tercer eix de suport de la Diputació és aquest que va dirigit a consolidar els serveis locals d'habitatge de tota la província, que aquest seria l'objectiu. Estem parlant tant dels serveis locals, la xarxa de serveis locals d'habitatge, que en aquest cas el suport és econòmic també, i que el que procura o promou d'alguna manera, o el que intenta és justament consolidar els serveis locals en els diferents municipis, o com és el cas del Garraf, el Consell Comarcal, que és aquesta oficina local és comarcal, doncs per mantenir tot el tema de les bosses de mediació, el personal que treballa, poder donar una informació i generar atenció ciutadana i tot allò que permeti d'alguna manera millorar les polítiques públiques d'habitatge. Això és bàsicament el que us explicava ara. Després també hi ha un altre servei que també es dona amb ajut econòmic, que el Consell Comarcal de Garraf també el té, que és per la intermediació en deutes de l'habitatge. Aquest suport, aquest servei va néixer com a servei d'intermediació per deutes hipotecaris. Recordeu
en el moment en què es van començar a realitzar tantes execucions hipotecàries, es va crear ja aquest servei amb ofideute de la Generalitat i això ha anat evolucionant. Actualment és servei d'intermediació en deutes d'habitatge i és un servei que prestem de manera col·laborativa, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya Ofideute i des de la Diputació, des d'habitatge i serveis socials, perquè hi ha la part més dirigida a l'habitatge i la part més dirigida a les demandes i necessitats de les persones que requereixen d'aquest servei. Això està obert tot l'any i és un fons, o sigui, obert no, perdoneu, no cal sol·licitar-ho, el servei que ja el gaudeix, cada any se li dona automàticament. I per últim, tenim ja un suport que en diem consultes GESUA. GESUA vol dir Gerència de Serveis d'Urbanisme, Habitatge i Activitats, que aquí també es poden plantejar consultes diferents, tècniques, jurídiques, que moltes vegades no impliquen una actuació a gran escala, sinó dubtes moltes vegades en el dia a dia de la tramitació, a vegades d'expedients, de llicències d'obres, de llicències d'activitats o de planejament o del que sigui necessari en cada cas i puguem abordar en funció també dels recursos disponibles i de les persones que estan treballant a l'oficina d'habitatge i en altres, hi ha urbanisme, com us deia, i en fi. Aquí teniu un resum dels recursos que us explicava, indica quins són de caràcter econòmic i de veritat que no m'hi veig, estic fatal. Sort que porto les ulleres de fa 3 mesos, aquestes. Això que us deia, defineix, hi ha la relació dels que són econòmics, dels que són tècnics i dels que són, en diem fons de prestació, són aquells que tot i ser econòmics es reben directament, només pel fet de ser aquest servei ha estat donat d'alta prèviament. I després hi ha un altre que estan dividits per trams de població. Bàsicament, com heu vist, aquests recursos d'habitatge estan pràcticament dirigits a tots els municipis sense tenir en compte el nombre d'habitants. Només hi ha alguna especificitat, però bàsicament tothom pot ser beneficiari. I això és el que tenia preparat. Afegir només que també estem, a part d'aquest suport als ajuntaments, en aquests últims mesos, i també motivat per aquest impuls que la Generalitat està donant a les polítiques d'habitatge, estem també treballant, col·laborant amb la Generalitat en alguns àmbits en què han tingut aquesta necessitat o han identificat que com a Diputació podíem donar el suport, com us deia, amb l'elaboració d'aquesta guia. També estem treballant també en el disseny de les oficines locals d'habitatge, com haurien de ser aquestes oficines. També estem fent alguns estudis concrets a nivell més de dades que nosaltres teníem i que la Generalitat potser no tenia de manera diferent. D'alguna manera estem intentant també sumar i remar amb totes les administracions per aconseguir aquests objectius. Moltes gràcies, senyora Sanz. Penso que de totes les coses que ha anomenat, el més usual... He anat molt de pressa, no? No, ja està bé. Digues. Una de les coses que fem servir més als ajuntaments és el catàleg de serveis. És una eina molt positiva per nosaltres i molt habitual, i amb aquest ventall tan gran que hi ha d'ajut i suport, inclús el Duprocim. Jo no sabia que donava un compte amb l'elaboració. Actualment, perdona, que dius això, perquè també és un tema que a dia d'avui tots els municipis de la província o el tenen o l'han demanat aquest any. Doncs no era conscient jo del nostre. Sí, i a més implantem. Potser no l'han demanat, ja preguntaré, ho tinc aquí per preguntar-ho. Mira, aquesta dada no la tinc perquè no l'he portada, però és possible que sí. I després, aquests plans d'habitatges i programes de l'habitatge, això està, mirarem a veure si també ho han demanat. I moltes gràcies pels serveis que ofereix la Diputació. Nosaltres estem encantats amb la Diputació, la nostra població ens ajuda moltíssim a nivell de tot. I si hi ha alguna pregunta que algú volgués fer? No hi ha cap pregunta ara. Sí. Gràcies.